Mai deixarem un país ocupat. Volem independència, volem països catalans. Com veieu, aquesta cadena humana, aquesta mobilització, l'havíem de fer des de l'estació de França fins al monument a Colom, i ens han blindat i no ens deixen apropar-nos a centenars de metres de l'estació de França. Es repeteix el mateix que va passar quan va venir el rei Felip VI a Poblet, que van situar la gent amb el blindatge, doncs no van deixar a la mobilització apropar-se a 1 quilòmetre, la van situar a 1 quilòmetre del monestir de Poblet. Es tracta, aquesta monarquia, quan ve a Catalunya, es tracta que ni tan sols vegi les protestes, limitant, per tant, els cossos i forces de seguretat ens estan limitant el dret de manifestació. De fet, els Borbons regnen a Catalunya des de fa més de 300 anys per dret de conquesta. I si hi havia algun dubte d'això, va quedar completament dissipat amb el discurs de Felip VI el 3 d'octubre. És per això que en aquesta guerra de desgast en el que avui ell està aquí per demostrar que pot venir a Catalunya, doncs la gent surt al carrer per demostrar que no és benvingut a Catalunya. A aquest desgast oposem resistència. És evident que amb resistència sols no aconseguirem la victòria i que ben aviat aquesta resistència s'ha de tornar a convertir en iniciativa política per la independència. És un Borbó que des del 3 d'octubre de 2017 ja va demostrar, si és que abans no ho havia demostrat prou vegades tota la seva família, que va prendre partit contra l'independentisme, contra el sobiranisme, contra els drets nacionals i civils del nostre país. Per això avui i cada cop que el rei, que els Borbons vinguin a Catalunya, els hi farem la mateixa rebuda, perquè sàpiguen que no són benvinguts, perquè l'únic que hauria de fer el rei quan ve a Catalunya és demanar perdó per tot el que ha provocat. Ell com a cap d'estat, ell com a principal responsable de la violència, de la por ellos, de tot el que ha passat al nostre país, en connivència amb Pedro Sánchez, en connivència amb aquest poder judicial. El rei